xiclets han arribat. Proveu-los. No espereu més, compreu-los. I tenen sabor xocolata. Quina bona pinta. I són de color blau. I fan olor a canela. Els xiclets han arribat a la ciutat molt olorats. Els xiclets han arribat a la ciutat molt olorats. Les bombes flam, aquestes bombes corrales com flash. No. Són còmodes i de colors gris, verd, blau i taronja. Serveixen per anar a la muntanya a jugar a futbol, etc. 50% de les compres. Guanyaràs totes les curses, el pati, la patrona. Podràs donar la volta al món en un minut. Bambes pro, bambes pro, oe, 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 oe. Bambes pro, bambes pro, oe, oe, oe. Compra-les ja! El slime fantasía. Vendemos el slime que se puede estirar y cambiar con el sol. Vendemos el slime por 50 céntimos. El mejor slime hasta ahora. Completar en un slime brillante, multicolor y suave. Se puede estirar y cambiar con el sol. Us queda alguna consola de la marca Chihuahua? Sí, ens queda una última Chihuahua. Ara te la dono a la meva companya. Té, és la última que ens queda. Crec que t'agradarà. I amb un descompte de 50%. La Chihuahua, la consola amb més jocs del món. Compreu-la! Spinning. Cómpratelo ya, los primeros 10 se lo llevan gratis. 20% de descuento. Cómprate el spinner de fuego y robarás como él. Llibregot! Bon dia, som Sara i Héctor. Voleu un llibre. Que teniu un? Sí, tenim un, de la marca Llibregot. Té una portada amb una pantalla per escriure el llibre que vulguis.